Una vegada més, el Mercat Municipal d'Aldaia, en l'associació d'ABEMA, han fet el tercer taller de cuina per a xiquets d'entre 6 i 16 anys. Ja heu vist que n'hi ha molts xiquets en els productes del nostre mercat per a conèixer els nostres productes i per saber cuinar. Cuinar en cuina freda. Han fet unes trufes de xocolata, han fet caballa en carabassa, han fet ou de codorniz tipus una seta. La veritat que ha sigut molt bonic estar en el taller i una vegada més tenim el mercat de gom a gom en la gent, en els pares, en els xiquets, per a tornar a fer el tercer taller de cuina per als xiquets.